El nostre centre és molt especial. Neix de l'Escola Tomàs Vinyes, escola amb molts arrels a Mataró i referent pedagògic durant molts anys de la seva trajectòria educativa. Actualment som un centre estricte escola en el que acollim nens des de P3 fins a l'ESO. Apostem en l'educació basada en la relació alumnes, família i escola, i és per això que realitzem tallers i activitats per col·laborar conjuntament. Aquest és el quart curs que estic aquí a l'escola. La veritat és que fins ara he voltat per bastants centres i un dels aspectes que valoro més positivament d'aquesta escola és precisament el tracte humà. El claustre és un claustre molt unit i som com una família. Tots anem a una i això afavoreix a l'alumnat perquè aquest ho nota i veuen que tots anem cap a la mateixa direcció, no? Ens definim per ser una escola diversa i inclusiva. Aprenent de manera cooperativa mitjançant el treball per projectes, racons i tallers. Mitjançant el joc, els nens i nenes aprenen d'una forma més engrescadora i més lúdica. Durant les activitats d'experimentació ens plantegem hipòtesis, fem els nostres experiments i finalment ens n'adonem del resultat. Som els protagonistes del nostre propi aprenentatge. M'agrada l'escola pintar i dibuixar. Un dels punts importants a tenir en compte com a centre és el joc, com a format per posar en pràctica els valors de companyerisme, de respecte als altres, però també per assolir aprenentatges a partir d'una situació en la que els nens i nois estan gaudint. La mirada del mestre com a observador permet fer seguiment d'aquests aspectes relacionals, per fer un bon acompanyament dels alumnes en aquest àmbit més personal i social. Resolem els conflictes mitjançant la mediació i col·laborem amb entitats de la ciutat. Els nostres mestres ens ajuden sempre que ho necessitem gràcies a les tutories individualitzades. Com a escola mediadora, els mestres aborden els conflictes des d'un enfoc no intervencionista, donant eines comunicatives i habilitats socials per tal que els alumnes puguin resoldre'ls amb un clima de pau on totes les parts hi surten guanyant. Nosaltres la diversitat la vivim com una riquesa per als nostres alumnes, perquè és reflexa de la societat en la que vivim. La nostra experiència com a alumnes és probablement molt diferent al que trobem ara a l'escola. Moltes vegades fins i tot era angoixant perquè t'obligaven a aprendre sense tenir en compte els teus interessos i això produïa que moltes vegades no assolissis els coneixements. Així aquí el que intentem a l'Institut d'Escola Mar Mediterrània és escoltar les criatures i fer-ne un seguiment a la mesura del possible individualitzat i respectant sempre l'evolució de l'aprenentatge natural de la persona. Després d'haver mirat moltes escoles i molts instituts, vaig decidir apuntar la meva filla, vaig tenir la sort d'entrar a l'IES Mar Mediterrani. És una escola que ens ha donat l'opció de poder integrar i que sigui inclusiva, una escola on el treball, cada nen pot treballar i aprendre per si mateix i organitzar-se i que no era un trencall molt gran
de l'organització de primària i secundària, doncs, perquè els hi ajuden a gestionar el seu temps dins l'horari de l'escola. Com a escola inclusiva, el centre ofereix mesures universals d'aprenentatge a tots els alumnes que permetin accedir al currículum. I quan això no és possible, dona les ajudes personalitzades a tots aquells que així ho requereixen. Una de les mesures importants com a centre és organitzar les classes amb 2 adults dins l'aula. Així, ambdós poden fer els suports necessaris dins el grup de referència. M'agrada molt Racons de Llengua perquè no utilitzem llibres i aprenem jugant. Ara els patis els preparem nosaltres perquè així els de primària i els de secundària disfrutem més, no només jugant a futbol, sinó a ping-pong o a jocs de taula. Participem a tots els projectes que es fan a nivell musical a la ciutat de Mataró, com el projecte de Fem Dansa, el projecte Cantània, el projecte Musiquetes, el projecte de Gospel amb la col·laboració de l'Escola Municipal de Música i el projecte de recuperació de Flabiol. M'ho passo bé i m'agrada molt treballar en equip. 2 per 4, 8, el gos està aquí. 2 per 5, 10, me'n vaig al Pirineu. Acompanyem els nostres alumnes a formar part d'una escola activa, que sigui flexible, participativa, inclusiva, innovadora, amb aprenentatges competencials. També tenim l'objectiu de fomentar la cohesió social, potenciar les responsabilitats i l'autonomia personal i, com no, millorar els seus resultats acadèmics. Jo em vull quedar en aquest institut perquè porto aquí des de P3 i em resultaria raro anar a una altra escola o institut i també pels amics que tinc volia acabar l'ESO amb ells perquè porto amb ells des de P3 i m'agrada molt. A mi m'agradaria continuar en aquest centre per moltes coses i una d'elles és que tenen un sistema que m'ha semblat molt bé, que es diu Entre Companys i que consisteix en que els deures que ens manen ho podem acabar en hores de classe. Aquest és el meu primer curs d'aquest institut d'escola i el que em pensava que em trobaria és que seria el típic institut de deures, hem estudiat cada dia molts exàmens i el que m'he trobat ha sigut que treballem per projectes, és tot com més fàcil. Un dels exemples dels projectes és Fem Hort, millorem els patis de l'escola, al pati dels nens petits els fiquem jocs, cuinetes i ara estem fent un projecte que són els de les caixes de compostatge. A classe només som 15 alumnes i és més fàcil treballar perquè estem més tranquils i el profe ens pot ajudar a tots. Com a centre, el que pretenem és obtenir uns alumnes més autònoms. Nosaltres no portem llibres sinó ordinador i això dona molta utilitat perquè podem comunicar-nos al profe per al Classroom i també no portem tanta pesa amb la motxilla. Col·laborem amb entitats del barri i de la ciutat, entre d'ells la Fundació Maresme i la residència d'avis de l'Avinguda Gatassa.
Els grups cooperatius és una forma de treballar en grups més o menys equilibrats i cada persona del grup té un càrrec. I, per exemple, si una persona es troba malament, els altres dels grups intenten ajudar-lo. La meva experiència a l'Institut d'Escola és bastant bona perquè porto des d'aquí, des de P3 fins a 6è i ja conec els companys i m'agrada molt estar amb ells. Sí, és una experiència molt bona perquè no et separes d'ells i està molt bé. I també coneixes a nous companys que han vingut aquí perquè els interessa i doncs és bo conèixer nous amics. També els professors t'ajuden molt amb els teus problemes perquè són com un amic més després de les hores de classe. A l'espai de menjador és un espai educatiu on els nostres objectius principals són l'APAC, els hàbits alimentaris i el lleure. Proposem menús sans i equilibrats amb una dieta mediterrània, amb productes ecològics i de proximitat. I el nostre model d'educació en el lleure, evidentment, és per la transmissió de valors i hàbits alimentaris. Aprofitem el temps del migdia, fora de l'hora lectiva, fora de l'àmbit de l'aula, per continuar la mateixa línia del nostre projecte educatiu. A nivell d'extraescolars, participem en el programa Mataró Educa Més, un programa subvencionat per l'Ajuntament que proporciona extraescolars de gran qualitat a preus molt assequibles per tots els alumnes i una oferta molt variada i molt interessant. A nivell de claustre, creiem en el paper clau de les emocions com a base de l'èxit acadèmic dels nois i noies i en el seu desenvolupament com a persones. Només allò que aprenem des de l'emoció deixarà empremta i es convertirà en una adquisició real. En definitiva, ens mou la inquietud de formar bones persones i bons ciutadans per construir un món millor.